L'equip de govern del Consell d'Eivissa ha centrat el seu discurs de política general a reclamar més finançament i competències al govern. L'oposició, PSOE i Unides Podem, han retret a PP i Ciutadans que no exerceixin les seves pròpies competències per millorar el model de l'illa i fer front a la crisi social i econòmica. Les conseqüències socials i econòmiques de la Covid-19 han centrat el debat de política general del Consell d'Eivissa. La consellera no adscrita, Marta Díaz, ha exigit al govern una ampliació dels horaris dels locals d'oci nocturn fins a les 4 de la matinada. Més control, que es compleixin les distàncies de seguretat, que es vagin amb mascaretes, tot això, però el que no es pot ofegar més als empresaris de l'illa, els que han sigut valents per obrir, per donar llocs de treball. El vicepresident segon de Ciutadans, Javier Torres, ha demanat a l'executiu balear més finançament en la gestió dels residus. El govern balear es va comprometre ja fa molts d'anys a finançar el 30% dels costos de les instal·lacions de gestió de residus a l'illa d'Eivissa. Un protocol que es va quedar en això. Unides Podem ha fet una bateria de propostes per, segons expliquen, reactivar Eivissa econòmica i socialment. És que hi ha que treballar per millorar el model turístic i d'illa que tenim. Una Eivissa millor per totes les persones que hi vivim, protegida, conservada, adaptada a la nova realitat. Els socialistes eivissencs han criticat l'equip de govern per no fer propostes en l'àmbit de les seves competències. L'escola d'hostaleria, l'escola d'idiomes, el centre VIT, l'escola d'art, el campus de Sacoma, el circuit de motocross, el Museu de la Mà o el projecte del recinte ferial 2, que no és una inversió incompatible en el Palau de Congressos de Santa Eulàlia. Són projectes i inversions que no se poden deixar perdre. Pel que fa als populars, han tornat a reclamar al govern la gestió dels recursos hídrics. Una millora realista de la dotació de les competències. En aquest aspecte trobam la reclamació del traspàs de competències de gestió hídrica, començant per la gestió i neteja dels torrents. El govern del PP i Ciutadans ha defensat que en el primer any de legislatura s'han posat les bases, diuen, per aconseguir una illa amb un teixit social i empresarial més fort.